Ell crea Gent pel Canvi l'any 2007. La seva habilitat és l'educació social i fa més de 35 anys que treballa al Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya com a coordinador de l'àrea artística de la Direcció General d'Afers Penitenciaris. També és propietari del celler Abat i Vins de Cardedeu. Va ser regidor a l'Ajuntament del Poble del 2011 al 2019 i cinquè tinent d'alcalde, així com també ha estat regidor de Serveis Socials, Gent Gran i Esport. A les darreres eleccions va fer una passa al costat, deixant lloc a l'Álvaro Blanco, qui ha ocupat l'únic lloc de Gent pel Canvi durant aquest mandat. Per aquestes eleccions torna, però, a encapçalar la llista del seu partit. Aquesta nit rebem al plató de Televisió de Cardedeu en Jordi Abat. Doncs bona nit, Jordi Abat, i benvingut al plató de Ràdio Televisió de Cardedeu. Bona nit i gràcies per convidar-me. Gràcies per venir i, de fet, em fa especial il·lusió perquè a les eleccions anteriors vas fer una passa al costat, diguéssim, amb la candidatura de Gent pel Canvi. No et vaig poder entrevistar aquí a plató, aquest cop sí. Explica'ns una miqueta així com a punt de sortida, precisament, aquesta passa al costat i aquesta tornada com a cap de llista. Bé, vaig fer un pas al costat perquè en tenia que 8 anys a l'Ajuntament, dos anys a govern i la resta a l'oposició, doncs ja eren suficients. I que entenia que també havia d'entrar gent fresca, gent jove com l'Álvaro, una persona que ha fet una excel·lent tasca a l'Ajuntament, valorat per quasi tots els partits polítics que m'ho han dit. Però l'Álvaro, per desgràcia o per sort, a nivell professional té coses a fer, tant a nivell professional com a nivell de formació. I ens va demanar la possibilitat que entrés una altra persona. En cap moment es va parlar de mi al principi, ja portem fa un any, vull dir que ja ens ho va dir. I vam estar buscant gent, però la veritat és que costa molt. Potser és més fàcil per a un partit gran, però per a un partit petit com nosaltres és més complicat. Al final em van demanar que sigués jo, una mica amb la condició que l'Álvaro tornaria. Vull dir que és el que nosaltres volem, no? Vull dir que el proper mandat l'Álvaro el puguem tenir i que pugui continuar i acabar la feina que va iniciar. Han passat 4 anys molt dolents per ell, amb el tema del Covid, i jo penso que quan torni podrà fer una molt bona feina i intentarem deixar-li també el camí preparat. Quan parlem d'una possible tornada de l'Álvaro, però parlem en aquest mandat? No, en principi en aquest mandat no, però això no. Primer de tot, ha de sortir algun regidor. L'Álvaro va de 3, vull dir que poden passar coses. No seria la primera vegada que Gent pel Canvi dona una sorpresa, d'alguna manera, en unes eleccions. I, de fet, fa uns anys vas estar com a regidor de l'Ajuntament de Cardedeu, davant l'àrea d'esports. Quina visió en tens d'aquella època i potser d'aquest recorregut posterior? Jo porto molts anys treballant a l'administració, en aquest cas a la Generalitat, però l'administració local no la coneixia, no? I la veritat és que aquells 2 anys que vaig estar de regidor de Serveis Socials, Gent Gran i Esports, doncs la veritat és que van ser uns anys que jo els recordo com molt positius i molt feliços, en la mesura que quan estàs al govern pots fer coses. I aquells 2 anys van fer moltes coses. Coses que a hores d'ara el govern actual una mica està visquent de rendes, una mica del que vam fer nosaltres. Aquesta és la visió, no?, que d'alguna manera es veu. Sí, nosaltres vam fer moltes coses, sobretot. A veure, en tema d'esports vam fer molta presència. Jo penso que els clubs van quedar contents. Com a mínim jo hi era present diàriament, a la zona esportiva, caps de setmana visitant activitats que feien, partits i exhibicions. I en tema de serveis socials vam fomentar també molts temes, perquè també entràvem d'una, no d'una pandèmia en aquell moment, però sí d'una crisi que va afectar moltes famílies de Cardedeu, i en aquell moment vam ampliar molt el tema d'ajudes i vam estar molt a sobre de la gent. I amb el tema de gent gran, que és el nostre vaixell insigne, per d'una manera, és una mica on fiquem tota la carn, no? Doncs vam fer moltíssimes coses i encara
doncs, és el que et deia, no? Vull dir, encara segueixen, però ens van deixar moltes i moltes coses per fer que les portem al programa. Que ja les portàvem, però tot no es pot fer. Vull dir... Aquí anem exactament, perquè de fet fa un moment em deies regidor, a més d'esports, també de gent gran, i aquesta visió, aquesta presència de posar la gent gran al centre és com una de les vostres insígnies, i així arribem precisament a fer una petita ullada al que és el vostre programa electoral per aquestes eleccions. No ens dona temps, amb el temps que tenim d'entrevista, a veure-ho absolutament tot, però sí que ens agradaria doncs, potser extreure les principals propostes, no? més definides o més aterrades, per tal que l'audiència les pugui conèixer. Focalitzant aquí en el programa d'aquestes eleccions i precisament subratllant el tema de la gent gran, començaríem per un gran tema, que és la creació d'un casal de gent gran al Poble Sec. Pots desenvolupar una mica aquesta proposta? Sí, bàsicament nosaltres fa com el 2011, un dels temes que entràvem com a cosa més prioritària era la realització de la tèxtil ràcio actual. I nosaltres dèiem, si entrem a govern, qualsevol partit que vulgui pactar amb nosaltres haurà d'acceptar la creació d'aquest casal. Era necessari, doncs, perquè bueno, existia el casal, existeix el casal de la gent gran, del centre, però molta gent del barri de l'Estalvi doncs, no hi anava pel que sigués. No? Vull dir, no hi havia un espai i potser doncs, la forma de treballar era diferent. Bueno, ho van tirar endavant i ha sigut un èxit. Vull dir, el casal de la gent gran és un casal de tèxtil raser, que està cada tarda a tope, que pels matins també fan activitats, vull dir que ha sigut un tema d'èxit que vam tenir a tots els partits en contra. Tots, i a més, fins i tot també alguna entitat. Però s'ha demostrat que ha anat molt bé. I què ens trobem? Ens trobem en un barri que en el seu moment, jo recordo, que quan vaig parlar amb el president en aquell moment del Poble Sec, perquè aquest tema no és que sigui estrella ara, sinó que ja el portàvem també al mandat passat, no? A l'Albert el portava. El que passa és que si no estàs a govern, doncs, lògicament, no el pots dur a terme. Què veiem? Que el Poble Sec és un barri que bueno, està darrere de la via i està deixat de la mà de Déu. No? I jo em faig moltes vegades que puges pel Poble Sec, jo entro molt pel Poble Sec per anar cap a casa, i et trobes molta gent gran asseguda als bancs, no? I sempre les mateixes persones, i és el que passa això, vull dir, falta un espai lúdic per a les persones grans. I aleshores les persones grans han patit moltíssim, moltes d'elles per l'edat que tenen han passat la guerra i la postguerra, i ara el que cal amb aquests anys que els hi queda de vida, com a tots ens passarà, doncs que ho passin el millor possible. I si són feliços, si poden estar en un espai amb aire condicionat a l'estiu i amb calefacció a l'hivern i que es puguin relacionar i socialitzar amb altra gent, doncs jo penso que és el que cal. D'alguna manera, aquesta creació d'aquest nou casal, diguéssim, respondria a una saturació dels altres dos o pensa que hi ha d'alguna manera usuaris que avui dia no els fan servir i que es podrien centralitzar en aquest d'aquí? Hi ha gent que ve del Poble Sec i hi ha molta gent que ve de fora. També ve de fora de Cardedeu, vull dir, tant amb un casal com a l'altre. Vull dir, l'oferta de Cardedeu és àmplia, però amb certs aspectes, amb certs llocs com el Poble Sec, doncs és necessari. Hi ha molta gent. No tothom es pot... Les persones grans no tothom es poden desplaçar cap a la tèxtil raser. Tampoc no hi ha uns espais, un transport adequat per a aquesta gent que té problemes de mobilitat. No? De fet, si no m'equivoco, també està en alguna de les propostes, no? Millorar d'alguna manera aquests desplaçaments. Sí, aquest és un tema que també ens preocupa i que fa 4 anys portàvem el tema del menjador social, no? Que la gent no podia accedir, però la nostra proposta aquest any no s'adequa al tema del transport perquè la gent gran pugui anar al casal, sinó aquí entraríem una altra proposta que per nosaltres també serà capdalt i també serà d'aquelles que diguis, si voleu pactar nosaltres, tant el tema del casal del Poble Sec com el menjador social, ha d'estar a la tèxtil raser. Això no va dir correcte. En aquest cas, la proposta seria traslladar-lo directament des del Pla Marcell, correcte, cap a la tèxtil raser? Sí. S'ha de dir que el menjador social no va ser una... El va dur a terme Convergència i Unió, però va ser una proposta de Gent pel Canvi. En el seu moment, nosaltres demanàvem de fer-ho al centre, i en teníem el casal del centre, el casal del centre de la vila. I enteníem que s'havia de fer allà un lloc proper i que podia accedir moltíssima gent i qui no pogués accedir, posar també un bus.
Tots aquests anys no s'ha posat el bus, tot i que s'han omplert la boca que ho farien, que ho farien, però portem ja un mandat i pico i no s'ha fet. I no costa tant, vull dir, ampliar a Galès unes franges horàries per a les persones grans. Lògicament, si el fem a la Tèxtil Racer, necessitarem la gent que pugui venir del Poble Sec, necessitarà un bus perquè pugui arribar. I pensem que la Tèxtil Racer és un lloc molt cèntric per tothom. I més ara que s'ha obert el centre, no sé ben bé com es diu, el centre de la Tèxtil Racer, no? La nova Tèxtil Racer. Sí, la nova Tèxtil Racer, que serà el centre de cultura. Doncs, bé, jo penso que hi ha molts més espais i podem tenir aquelles tres sales per la gent gran. Precisament, quedant-nos en matèria de gent gran, si ens fixem una mica en els temes o els eixos centrals d'aquestes eleccions i les possibles propostes, el tema de l'habitatge per la gent gran és un dels grans què, també, una possible residència, lloguers amb assistència, en aquest sentit, des de Gent pel Canvi, quina seria la vostra... Bé, nosaltres ho portem en el programa, el que passa que és un tema que és molt difícil. Podem dir que farem com fan la resta de partits. Nosaltres no ho fem, realment, la resta de partits diuen farem. Vull dir, hi ha moltes coses que no depenen del propi municipi. El tema de l'habitatge no depèn solament de Cardedeu, sinó que el tema de l'assistència i de fer uns pisos assistits entraria també al Departament d'Acció Social del Departament. En el seu moment, jo recordo que vam anar a veure la consellera per veure la possibilitat de fer també... Però, clar, tot és finançament, la Generalitat no aporta tot el 100% dels diners i no ens enganyem. Vull dir, Cardedeu té a nivell d'entrades les que té, vull dir, a nivell econòmic. Vull dir, estem sent una ciutat potser molt dormitori, en el sentit que hi ha molta gent que viu aquí, però tenim molt poques empreses que aportin diners perquè puguem fer tot això que necessitem pel poble. Llavors podem dir el que vulguem, però no hi ha diners per fer això. D'alguna manera, no hi hauria ingressos suficients per poder crear una residència a Cardedeu. És un tema que s'hauria de treballar juntament amb la Diputació i amb la Generalitat i fins i tot amb alguna empresa que ho pogués gestionar. Però d'entrada no ho veieu com viable. No, nosaltres sempre dèiem que nosaltres faríem on estava l'antic casino, que faríem allà vivendes, i la idea seria que siguessin vivendes que, a més, hi haguessin unes zones comuns de menjadors, de bugaderia, i que la gent tingués el seu piset. Jo això ho vaig viure fa molt de temps, jo vaig ser voluntari de la residència Jaume I de l'Espluga de Francolí, i això ja ho tenien fa molts anys allà. Sí que és cert que darrere estava els Carulla, que són de l'empresa Gallina Blanca, i tot això van aportar molts diners perquè tenien a veure amb el poble de l'Espluga de Francolí, i tot eren petits apartaments, que només hi havia el lavabo i l'habitació pel matrimoni o per la persona sola que vivien allà, i després la zona de baix era tot. Tot comú, no? Tot comú. I això hauria de ser, vull dir, podem prometre, o sigui, no podem prometre-ho. Podem dir que treballarem perquè això sigui una realitat, però és un tema difícil. Una altra de les propostes, també en aquest eix de gent gran, seria tornar a posar en marxa l'Aplec dels Savis. Sí, l'Aplec dels Savis, jo, fins i tot quan vaig sortir de regidor de govern, ho vaig fer amb els diferents, i quan vaig estar a l'oposició, amb les diferents regidories, regidors i regidores que van haver, perquè va estar la Carme Mallorca, va estar l'Enric, i no sé si hi ha algú més, i jo els deia, escolta, l'Aplec dels Savis és un tema que va posar en marxa Gent pel Canvi, però és molt important que el continueu. En què consistia l'Aplec dels Savis? No era l'Aplec, la trobada dels avis, sinó dels savis, entenent com les persones grans, persones molt sàvies, que poden aportar moltíssim, perquè tenen un bagatge, i poden aportar moltíssim a tots nosaltres. Jo amb ells he après moltíssim, escoltant les persones grans i treballant amb les persones grans. Llavors, què fèiem? Reuníem a totes les persones grans, feien grups molt grans, feien venir també alguns regidors de govern, i llavors parlàvem de què és el que volien. Vull dir, no el que vol fer el partit, sinó el que vol fer la gent gran. I d'allà sortia que no solament volien coses, sinó que podien aportar coses. Llavors allà vam posar en marxa el que encara segueix, un taller de mitja. Hi havia una persona que per desgràcia ens ha deixat no fa gaire. Perdó, m'he emocionat. No passa res, tranquil. És una miqueta d'aigua? Sí. Bueno, i que...
i que cada un... I, bueno, aportaven, cadascú aportava una cosa diferent. Hi havia un senyor que ensenyava francès. Era francès i ensenyava francès. L'altre feia costura. L'altre deia doncs, bueno, doncs que ells volien fer sortides. O sigui, ells deien que és el que volien i a partir d'aquí, amb el personal de serveis socials, en aquell cas, i en gran que estava lluny, i que és un personal doncs, molt bo, i amb molta... La Maria mateix, vull dir, o la Míriam, o també fins a la Montse, quan hi era, no? Gent que s'abocava molt a tot el que a nivell polític nosaltres dèiem i el que la gent aportava i volia fer. I bueno, l'Ajuntament què havia de fer? Doncs és que a vegades no havia de fer gran cosa. Amb el tema de mitja, doncs enviaven cartes a les empreses de mitja i ens portaven caixes plenes. Vull dir, fèiem coses, però que fèiem el que ells volien. I això era l'aplec dels savis. I jo això es va deixar de fer. Perquè nosaltres vam treure aquella comissió que es presentava, que anava el president de l'Associació de Veïns d'aquí, la d'allà, un d'una entitat, però que a l'hora de la veritat era una comissió d'aquestes de l'Ajuntament que no servia per res. Ara l'han tornat a crear i continuarà sense servir per res. El que han de fer és escoltar la gent, i això ho tornarem a posar. Creus d'alguna manera que si la gent se sent escoltada s'anima més a participar, per dir-ho d'alguna manera? Per descomptat. Nosaltres no vam crear el casal de la gent gran. El primer que, abans de crear-lo, vam parlar amb la gent. I allà van haver-hi 20 persones que durant un mes d'agost, perquè l'altre casal l'havia tancat per vacances, vam estar allà tots els dies i d'allà van sortir moltes coses, també. Vull dir, si tu escoltes a la gent, és que hi ha gent que a vegades em deia a la gent, no, és que jo, Jordi, si no sé ni leer, però tu saps aquesta, quan t'explicava coses del que... Jo recordo una persona que havia estat en camp de concentració, i ens va deixar... Gent amb una saviesa que ensenya molt i ensenya a la resta, no? Jo penso que això cal fer-ho. Per anar tancant la part de programa, sí que voldria destacar per això dos o tres propostes que van molt en la línia de canviar coses en quant a la gestió amb l'administració, no? D'una banda, hi hauria la creació d'una oficina d'ajuda a la gent gran, perquè d'alguna manera la gent gran tingui aquest espai, no? Doncs perquè li puguin ajudar, puguin ser ajudades amb els tràmits, o una altra proposta, en aquest cas més general, no tan vinculada a la gent gran, que seria treure de forma immediata la cita prèvia a l'oficina d'atenció al ciutadà. Sí, per una banda tenim que moltes persones grans no s'estan beneficiant de moltes ajudes de la Generalitat, de moltes ajudes de l'Ajuntament o de tràmits que no saben fer-los. I no és qüestió que vagin a la guixeta del funcionari que els doni el paper, perquè després ni tenen la informació correcta, ni saben omplir els papers, ni res. Jo penso que hem de fer una oficina, que carrega una font, dic una oficina, és una persona de l'Ajuntament, o conveniat amb algú, amb alguna entitat, podria ser, i que estiguessin, primer de tot, hi hagués un llistat de tot allò que realment es poden gaudir, a tots nivells, vull dir, a tots nivells. I a partir d'aquí, que nosaltres com a Ajuntament ens encarreguem de facilitar i de fer seguiment del registre i de les resolucions que puguin haver o els requeriments que puguin haver, perquè aquestes persones no pateixin, perquè molta gent pateix amb el tema. Yo he pedido esto, pero hace tiempo y no me han dicho nada y ya no sé qué hacer, i vull dir, el sentit és aquest, vull dir, el nostre programa va molt centrat, el 95% en el tema de gent gran. Nosaltres som conscients que nosaltres no tindrem l'alcaldia, però si hem de permetre que governi algú, gràcies al nostre... Bueno, entrar al govern nosaltres, doncs la prioritat és aquesta. Tot i així, per exemple, eliminar la cita prèvia és una cosa que seria per tothom, no? Sí, perdona, no. El tema de la cita prèvia és perquè jo penso que ja hem passat la pandèmia. Llavors, això no toca. No toca. S'ha d'atendre la gent i si falta personal s'ha d'ampliar. Però no pot ser que la gent estigui esperant o que només s'atenguin a certes persones al dia. Jo això, vamos, una de les coses que trauria, però ja. Una altra cosa és un tema potser més a nivell d'urbanístic, que necessites més temps perquè has d'ensenyar planells, perquè la persona te pugui... Vull dir que necessites ja un tècnic que t'expliqui durant més temps, no? Aquí sí que potser hauria d'haver, i hi ha, i sempre ha hagut una cita prèvia, no? Però som servidors públics i nosaltres ens devem a les persones de Cardedeu, no? A la gent que truca a la nostra porta, a l'Ajuntament. Hem fet un repàs així molt genèric pel programa, però m'he saltat, diguéssim, una de les
coses potser més definitòries, perquè va molt lligada a aquesta visió cap enrere de com ha estat el darrer mandat i els temes potser més polèmics, i sens dubte la polèmica per excel·lència, diguéssim, de l'últim mandat o dels últims anys és la gestió de residus amb el porta a porta. Sí. I en aquest sentit vosaltres porteu una proposta directa d'una consulta vinculant al respecte, no? Sí. A veure, jo no vull enganyar ningú. Nosaltres ens vam reunir al... Jo personalment no era contrari, jo era contrari al porta a porta, aprovar-lo, no al porta a porta, jo estic d'acord amb el porta a porta, aprovar-lo en la manera que s'havia dut a terme. I ens vam reunir la gent de Gent pel Canvi, l'Àlvaro ens ho va comentar, i nosaltres vam votar a favor, vam donar un danyosos de confiança, no? Jo personalment no l'hagués donat, eh? Això amb l'Àlvaro és un tema que li he dit, no? Les coses es van fer molt mal fetes, vull dir, es van fer al mes de juliol, es van fer sense consultar a ningú, vull dir, per quasi, bueno, per decret, no? Finalment va ser per decret, al final. Llavors, nosaltres, la gent està molt, molt disgustada amb aquest tema. A mi m'agrada el porta a porta, vull dir, jo he fet sempre, vull dir, però no necessitem tampoc un porta a porta necessàriament per fer reciclatge, vull dir, si el reciclatge està ben fet, pots fer un contenidors també. Llavors nosaltres proposem que, bueno, degut que hi ha, doncs, que hi ha molta gent dividida en aquest tema, fer una consulta i que la gent decideixi, doncs s'hauria de veure com ho fem, si és un sí o un no, si la traiem o la continuem, o la millorem seria una altra també, no? Creiem, però bueno, entenem que hauríem de fer aquesta consulta vinculant al respecte. D'alguna manera, però quina seria la pregunta clau? Obertament, bueno, volem, no volem, porta a porta, o al revés, partint clar, de porta a porta? A veure, és un tema que nosaltres no hem definit encara, però sí que parlàvem del sí o el no. El que passa que després diu, dins del sí o el no, potser hi ha gent que votaria no, però que si es modifica i es millora seria sí. Però, per altra banda, si votes no i dones l'opció del sí o del sí però modificat, estàs potser donant més vots al vot al no, tampoc, també. Perquè es dividiria el sí, per dir-ho d'una manera, no? Llavors, és un tema que, bueno, ho hem d'estudiar de quina manera. Però que volem consultar el poble sobre això, sí. Vull dir, clarament, bueno, vinculat a la gent gran, no? També, clar, jo tot ho fico. Hem de partir de l'evidència de la millora de resultats en el reciclatge. No em preocupa tant el tema de la millora, segur que ha estat en tema de reciclatge. Però per què? Perquè no ha hagut una educació tampoc al respecte. Perquè jo feia reciclatge, a casa meva fa molts anys que fem reciclatge. No ara, amb el porta a porta. El que passa que la gent, doncs, no hi ha una educació. Potser cal educar la gent. I el que cal són contenidors, o el que cal és millorar el que tenim. Vull dir, no ens posicionem en el sentit de estem en contra, no estem en contra, però s'ha fet fatal, s'ha fet fatal. La gent, jo recordo una persona de la meva mare, jo, bueno, doncs, ara ja he marxat a Barcelona, però jo tenia que anar, doncs, a treure les escombraries, perquè les persones grans no s'aclareixen, i a mi m'ho diuen, és que no sabem quan lo tenim que sacar. Una persona gran amb taca-taca, baixant amb el taca-taca, que viu sola, amb dos, i més a més, vull dir, la pobra va morir fa pocs dies, no? Vull dir, baixant amb el taca-taca, amb els dos, amb el blau i amb l'orgànic, amb el vermell i amb l'orgànic. S'ha de tenir en compte aquesta gent. Vull dir, no es pot fer així, bumba, ja està. I s'ha fet així, amb soberbia, total soberbia ha sigut això. Un altre dels grans temes, potser de l'últim mandat, ha sigut l'obra de la Tèxtil Race, que ara ja fa unes setmanes que per fi es va poder inaugurar, obra acabada o mitjanament acabada. A partir d'ara toca veure quins usos se'n fan des de Gent pel Canvi. Si teniu alguna proposta en aquest sentit. A veure, nosaltres no hem estat, i de fet no és un tema que vingui d'ara, que ja ve de fa molts anys. Estem a favor que a nivell cultural i que qualsevol entitat, sigui esportiva o sigui cultural, les activitats que es puguin realitzar des de l'Ajuntament, tinguin uns espais dignes. Per tant, d'acord i endavant. Igual com tenim aquests diners, també podíem haver-los utilitzat per fer vivenda per la gent gran, aquella que deia que no teníem diners, no? Vull dir, doncs, bueno, igual s'han de veure quines són les prioritats de cada govern. Per mi són més prioritàries les persones que no les activitats que puguin fer les persones. Però jo estic totalment d'acord amb tema de cultura, amb tema d'esports. Vull dir que no estic en contra de la Tèxtil Race, vull dir, endavant. Estic en contra que, per exemple, inaugurin la Tèxtil Race amb problemes d'accessibilitat i que gent que anava amb mobilitat reduïda no pogués entrar perquè no estava adequat. Vull dir, una cosa, això és de jutjat de guàrdia.
Passaríem ja pràcticament en l'últim bloc, que consisteix bàsicament en unes preguntes bastant ràpides. Ho hem d'intentar que siguin ràpides en la mesura del possible, més a nivell de reaccions, no? Possibles, pensar en futurs ja, passades les aquestes eleccions. I tot i que la primera pregunta seria, tot i que feia una estona em deies que no, la vostra idea no és arribar a ser alcalde, per així dir-ho, sinó d'alguna manera donar suport. Som realistes. Però suposant, posant-nos en el cas que Jordi Abad fos el proper alcalde de Cardedeu, no? El primer dia que arribes a l'oficina, després dels pactes que siguin necessaris, el nomenament, quina seria la primera acció de totes? La primera de totes, quan hagués entrat, vull dir, ja tinc govern. Sí. Primer de tot, anar a conèixer totes les instal·lacions i a saludar tot el personal de l'Ajuntament. Aquesta seria la primera. I bastant ràpid, aquí m'ha fet molt cas. La segona seria fer una mica d'autocrítica dintre dels últims 4 anys, tot i que no has estat d'alguna manera present en l'Ajuntament. Com a partit, creus que Gent pel Canvi hi ha hagut alguna cosa en la que s'hagi equivocat o potser si tornessis a trobar ho faríeu de manera diferent? Jo penso que tenint en compte el tema de Covid que hi ha hagut i que l'Álvaro que va arribar, jo penso que ha fet molt bona feina. Hem de ser realistes. Quan un està a l'oposició i a més té un regidor, primer de tot no pots estar a totes les comissions, és impossible, perquè un té vida personal i professional. Jo en aquell moment vaig estar d'excedència, vaig estar a l'oposició i sense cobrar res, però m'ho vaig poder permetre, però no tothom en el seu moment, vull dir, no tothom ho pot fer, no? Llavors, no sé què dir-te realment de què hem fet malament. Segurament, jo coneixent l'Álvaro, jo penso que poques, perquè és una persona doncs, molt raonable, molt correcta, i és treballador, vull dir, però ha passat 4 anys, jo penso que són els pitjors que han hagut en molts mandats. No sé si t'ha contestat. Es val dintre de l'autocrítica dir que no, que un ho ha fet tot bé, que existeix aquesta possibilitat. No, ningú ho fa tot bé, ningú ho fem tot bé. Sou, d'alguna manera, un dels partits que segurament, doncs, per aquests possibles resultats que comentaven, podeu, en moltes ocasions, i potser pel tarannà que teniu també, doncs, equilibrar la balança cap a una banda o cap a l'altra o donar suport a possibles pactes de govern. Amb qui estaríeu totalment disposats o d'entrada disposats a pactar i amb qui creus que no ho faríeu sota cap concepte? Si es presenta els Vox, per descomptat, amb aquests no pactaríem. Amb la resta, nosaltres vam pactar amb el PP. Nosaltres no som un partit independentista, jo sóc independentista, però jo tots aquells partits, quan va estar el PP, vull dir, a nivell social, ens va recolzar en tot. Vull dir, jo no puc criticar el PP en res. Jo vaig sortir del govern, més a més, no pel PP, sinó per Convergència i Unió, en aquell moment. Llavors, en qui no pactaríem? A veure, jo penso que, primer de tot, hem de sortir. No està clar que puguem sortir, eh? Vull dir, per desgràcia, en aquest cas, molta gent ens ha deixat. Ens ha deixat i el nostre votant sempre ha sigut... Nosaltres vam passar de 400 i pico, quan vam estar a govern i a l'oposició, a quasi 700 vots. Vull dir, altres mandats, el mateix tenia dos regidors. Llavors, nosaltres un dels lemes és el canvi, no? Si vols un canvi, vota Gent pel Canvi. Eh? Vull dir, no el tenim definit de tot, no el tenim així de definit. Llavors, jo personalment no em veig pactant amb la CUP ni amb Esquerra, ara mateix. Però no ho decidiré jo. Ho decidirem entre tota la gent de Gent pel Canvi i si la gent de Gent pel Canvi diu que hem de pactar amb Esquerra o amb la CUP, doncs pactarem. Amb la resta no tenim cap problema tampoc. Vull dir... I en cas que ens trobéssim en una situació d'aquestes, diguéssim que estigués a les vostres mans poder fer que un partit o altre arribi a l'alcaldia, quin seria de tot el programa l'eix que diríeu, si, la carta de canvi, d'alguna manera? Els dos aspectes que he comentat al principi. Vull dir, el casal al Poble Sec i també el menjador social a la Teste. Aquestes serien, podríem dir, les prioritats absolutes del programa. Bueno, aquestes serien les absolutes, lògicament, hauríem de veure també què porten ells i quines coses no estem d'acord.
Vull dir, les línies vermelles, diguéssim. Clar, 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 vull dir, en temes, vull dir, clar, si jo plantejo blanc i és negre, doncs haurem de fer un gris o treure les dues, no sé. Pensant en resultats pel proper 28 de maig, què seria un èxit per vosaltres absolut? Nosaltres, a veure, tenim... Avui per avui no hi ha el tema independència, que jo penso que a nosaltres ens va fer molt mal, perquè com a partit no ens definim com a independentista, tot i que molts de la gent pel canvi ho som, i això va donar molts vots a Esquerra i a la CUP, i una part a... no tants, eh? Però, potser Junts va tenir altres temes pel qual va baixar bastant, no? Llavors, jo... Mira, et faré una predicció del que jo penso que... Vinga. Que pot anar, no? Juguem-nos-la aquí. Sí, jo penso que els tres partits grans estaran molt igualats. Jo penso que fins i tot el Partit Socialista potser serà el que treurà més vots, però que, a menys que sigui una diferència molt gran entre ell i el segon i el tercer, es poden quedar els tres a quatre. Ja tenim 12. Sí, la CUP jo penso que repetirà perquè hauria de baixar moltíssim per treure un, i també necessitaria molts vots per pujar, però qualque cosa, jo penso que repetiria. Bueno, Esquerra ja ha dit, lògicament, que baixarà i que Junts pujarà. Podemos no tinc clar que surti, no ho tinc clar. Valents... Sorpresa, veurem què passa. Sí, Valents, jo penso que si... Bueno, de presentar-se, doncs, traurà segur, perquè el vot de dretes a Cardedeu són 500-600 vots segur, vull dir que sortirà segur. Estem a 15, eh? Estic aquí ja apuntant mentalment. No, 4 a 12. Com ho podem? Has dit que d'entrada no? Sí, 4 per 3, 12. Sí, més els dos de la CUP. 14. 15 de Valents. Valents. Ens queden dos. Bueno, Podemos... Aquest és el que pot ballar. Jo dic que no, però pot ser que sí. I podria ballar nosaltres? No, nosaltres un. Pensem un. Tant Podemos com nosaltres, mira por ahí. Un seria un èxit? Sí, per descomptat. Fantàstic. I ja per acabar, com definiríeu la vostra candidatura amb una sola paraula? Bueno, ajuda. Ajuda amb accent d'exclamació o nosaltres com ajuda? No, ajuda a la gent, ajudant a les persones. Vull dir, fer tot el que puguem per millorar. És una mica el nostre programa. I si és gent gran, encara millor. Jordi Abad, moltíssimes gràcies per venir aquesta nit i compartir amb nosaltres les vostres propostes. Moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre.